però 124 de 135 municipis de la província de Castelló i 3 comarques senceres no toquen bola en aquests pressupostos. No estan en el llistat, en el mapa de les inversions. 124 municipis desconeixeran el paper motor de la Generalitat en el moment del màxim, de la màxima necessitat d'auxili per part del nostre autogovern. Però el resum és que este pressupost és una mala notícia. És, com vos he dit, un frau perquè els ingressos se'ls ha inventat. És una irresponsabilitat perquè fer això és una irresponsabilitat i són uns pressupostos de fin de cicle que només els pot fer aixina perquè sap que després de maig no governarà i que consoliden totes les retallades, com us he dit en els números, absolutament infames que han patit en aquests 3 anys i pico que portem de govern popular a la Comunitat Valenciana.